que camina, un tren petitó que camina sense... Qui vulgui pujar, que s'afanyi, que se'n va. Xup-xup! Xup-xup! A veure com estem. Un ratito. Si marxes corrents a casa, potser comença quan jo visc. No cal la teva. Ara sí. Divendres i dijous, divendres i dissabte, divendres dimarts, dimecres i dijous, divendres i dissabte, diumenges fets. Un altre. Ui, qui és aquesta? Finsa! La Finsa! Digue-li bon dia a la Finsa. Digues bon dia, Sofia. Molt bé. Qui més? Agafa. Qui és aquesta? Qui és? La Maria. Digue-li bon dia a la Maria. Molt bé. Una altra, a veure qui hi ha. Qui és aquesta? La Nelly. No? No és la Nelly. La Maria. Digue-li bon dia a la Maria. Digues bon dia, soc aquí. Molt bé. A veure qui és. I aquesta, qui és aquesta nena? L'Anna. Digue-li bon dia, digue-li. Alma. Digue-li bon dia, Alma.